pavelló municipal i inici de festa major, amb el pregó. I tot seguit l'espectacle Nit del Pregó a càrrec de Fel Fageda. A l'església, repicament de campanes. I llançada de coets. A l'església, ofici solemne de festa major. En homenatge als sants metges Sant Cosme i Sant Damià. I també a l'església, Visites guiades al campanar. des de la plaça de l'església, audició i ballada de sardanes. A càrrec de Meravella. A la sala polivalent, cinema. Amb la pel·lícula Cruella. Al pavelló municipal, concert de festa major. Amb l'Orquestra Meravella. A la zona esportiva, La Chocobici, no te la perdis. Al carrer Esplanada, el tradicional torneig d'escacs. a la sala polivalent, Taller Ioga del Riure. Al camp de futbol, el partit tradicional del primer equip. Al pavelló municipal, espectacle de màgia. Mag Ramó en acció. Amb sortida del Parc Puigverd, correfoc amb traca final i focs d'artifici a càrrec de l'Infernal de la Vallalta. al pavelló municipal, gran concert de festa major. A càrrec del magnífic grup de covers Hotel Cochambre. A la sala polivalent, Taller de ioga per nens, nenes i famílies. a la zona esportiva, Masterclass de zumba. I per acabar, al pavelló municipal, Fel, Fagedes i punt. L'espectacle d'en Fel Fagedes. Molt bona festa major! Alegria, que és fer